A.podcast. Campana i sobre campana Que estem gravant, Joan. Ja no en sé més. No m'ha sabut mai. Assomat a la finestra. Ja no me sé més. Tampoc. La una. Va, hem començat el programa. Sí? Sí. Benvinguts Hola, què tal? a Solano i Tour, una altra canònica, ja que estem. Benvinguts a Solano i Tour, tal, edició número I pico. 25 de la nova era. Per això han cantat lo de Nadal. I no estava preparat. No n'hi pot. No estava Ho preparat. tenies preparat, això? No, però, No, perquè m'has sentit tocar les maraques però les coses ixen. i això. Bé, Què t'anava a dir? Què? No tens sensació de final? No perquè siga el 25 que ens en queda un. No. No, més enllà Sí, més enllà del de programa. final en general. De final en general, sí, de que ja s'ha acabat, de que ximpum. De que se'n va tot a fer la mà. Sí, però no d'esta manera tan valenciana No. de i demà tornem. No, No. realment. És a dir, ja ho tindríem. No estic parlant de l'Armagedon que vam parlar un dia, no estic parlant d'un final del món. No. Estic parlant de que realment hi ha moments en la història en què les coses s'acaben. I Pam. jo tinc aquesta sensació Mira. ara mateix. I te dic per què la tinc, Sí, dis-meu. o no vols sentir-ho? Sí. Perquè és una miqueta començar una miqueta baixet. Tinc la sensació de que ja s'ha acabat... Espera, anem a dir-ho, anem a fer una cosa. Molt bé. Però dis-ho en optimisme. En optimisme. Tinc la sensació de que tot s'ha acabat Sí, amics. perquè Que foren els youtubers. que estan arribant ara a manar de totes les coses Els que manen són els messiànics, són els millors. hem arribat al final de l'escapada, són els estem. que conserven les essències de les coses. En el I tarro de les essències. estic parlant de països, estic parlant d'imperis i estic parlant de tot això que fa 200 anys se va crear. I tu dius, això és una miqueta de sobretaula 200 bufat. anys. L'imperi Romà va durar 1000... Sí, però els estats 1500. moderns se van crear fa 200, no? Ja, que Menys el no vols que d'Esperanza durem, Aguirre. no vols que durem 1000 anys més? I no pot. En 200 ja fa... És que s'ha acabat. Pues No és que jo vulga, no és que jo ho desitge, és que tinc la sensació Espera, de que ja recorda. no hi ha res. Clar! Me Però costa mira, pujar, me ja costa ho sé. pujar. Saps què farem avui? Parlarem de com acaba i com que nosaltres som el programa de l'optimisme Sí? i de l'humor. Mm. Proposarem com renaixer de les cendres com I abans. l'ave Fènix. I know I did not raise a wrist. I know I did not capture it. Solano i tu. Parlem per parlar. It came, it went, it conquered quick. I was there and then. Mira, Ja m'has deixat les maraquetes, sí? Ja m'has deixat les maraquetes, ja no puc parar. Això és criminal. Mira, n'hi havia una notícia, Ximo, en el New York Times, ja fa temps, farà... Abans de quebrar. No, el New York Times ja no Sí. ha quebrat. No, està ahí. Si fa Abans- subscripcions a 2 euros al mes, no sé com quedaran. Imagina't. No, però en tenen molts. En tenen molts. Però hi ha una notícia al New York Times, però no és una notícia, és, ja veus, si llegis la premsa estrangera, Portuguesa, d'Andorra... m'ha traído la Sí, premsa, sí, l'estrangera. m'ha traído la premsa estrangera, la de Madrid, La de Madrid. saps? Si llegis la premsa estrangera, pues uno percep certes coses que igual no t'arriben d'una altra manera. I en el New York Times, que és un diari més o menys de referència, Més o menys. tu ja veus que hi ha moltes columnes d'opinió que parlen del que estàs dient tu. De la por a que s'enfonse Estats Units. Això que tenim, No, que Estats Units col·lapse. que Bàsicament, ahí està el gran debat d'ara és la polarització. ¿Vale? Que ja ho hem sentit molt, d'acord, que ja ho hem sentit molt, i a més ara amb la possible tornada de Trump, si escolteu això, quan Trump ja estigui altra volta, pues, ja estarà allí. És a dir... les eleccions són al novembre, no? Sí, Sí. novembre d'un any. Com el país està dividit el segon dimarts de novembre. Perquè no vota ningú, Sí, si no sí, vota sí. ningú allí. T'has d'apuntar, és un dimarts... Després, uns a mals, altres enquadernat en gòtica, uns la millor elèctrics. democràcia del món, les màquines no van bé, No van bé, no hi ha manera no d'aclarir-se. n'hi ha res com posar un nom i se ho creuen. Sí. Això és la millor democràcia del món. Pues hi ha un aire, respira un aire entre això, ideòlegs, opinadors, que va cap al col·lapse per aquesta divisió tan gran que n'hi ha al país. Però és per la divisió Sí, clar. o és perquè ja s'ha acabat? Vull dir, que les coses tenen un principi i un final. Sí, però i no dona pa més. Igual no és el final encara. Jo crec que és per Mm. clar, aquest ambient de divisió. Les pel·lícules moltes vegades diuen també que anuncien coses. Quan este programa
isca, jo crec que ja s'haurà estrenat. Això ha sigut un profitet que t'ha Sí, eixit, no? que ja Tira't, sí, el que ja rotet, s'haurà- el rotet de Joan dels programes. No cal que contem tot, no? Home, Jo però crec és un que ja profitet que ja s'ha s'haurà eixit. estrenat Civil War, Guerra Civil, que És un film? és un film que ja està tenint molta anomenada, a part d'estrenar-se, que parla de la possible guerra civil en els Estats Units. Diuen que està molt bé. Una altra reflexió més al voltant de l'ambient que es respira allí. Però vaig intentar, de memòria, dir-te algunes xifres, que no seran molt fidedignes, Però que la però gent vagi a l'essència investigar. ja que dius tu. Hi havia un article en New York Times que posava per què el país va desintegrant-se a poc a poc en coses que nosaltres no veiem. Una, que és prou coneguda, la crisi dels opioides. La pandèmia, no crisi. Que ja va passar als anys 70, eh? Però ara és pandèmia d'opioides, però legal. És que a banda està la il·legal. Estem parlant El de la fentanil i tot això. Estem parlant de la legal, que ja hem parlat alguna vegada, Sí. que això és una. Però després hi havia coses que eren molt curioses. L'augment de la violència infantil en les escoles. S'ha disparat, Entre xiquets. sí, entre xiquets. Sarrent de mala manera. Sarrent, violència, Sarrent. violència, s'ha disparat. El nombre d'accidents de tràfic. Sí? I com si fos els anys 80 que feien campanyes perquè es mataven milions de Sí, persones, sí. s'ha disparat un 30%. El nombre d'accidents de tràfic. És que és... I no és perquè hi ha més cotxes que mai. No, Tampoc és culpa de Tesla i els cotxes automàtics. Tampoc serà perquè hi ha menys seguretat en els cotxes. Estem parlant de... Oia, T'ho ostres. imagina't, s'ha incrementat un 30% i ahí venen les derivades. Per major consum D'opioides, de drogues, d'alcohol, per insomni... Allò de agarro el cotxe per- me la bufa tot i a mi que no me pare ninguna cosa com lo de Aznar. El vinito i tot allò, no? Correcte, pues, És això igual, hombre. era Rajoy, no? Crec que era Rajoy. No, el del vi no va ser Aznar. Sí. Ansar. Sí. El del vi va ser Ansar. Sí, que Ah, a mi vale, tu m'has de vale. dir a mi lo que jo he de Però veure i lo que no és he de Estem parlant de veure. diferents nivells. Rajoy també va dir Ho algo, dic perquè viva el té- vino. Rajoy va dir viva el vino Això també, també. però Rajoy era com més Però afable. jo som molt d'això. Viva el vino! Clar. Clar que sí, una copeta. Sí, que els de, que Ara, els si has de conduir millor, no, no. que els de més no beguen No seré jo el que diga que Clar. quan duis que es veu. No, per no. això. Però Aznar dia que sí. Home, però- Ell tenia amics als Estats Units, vull dir, per el lligam. No, pel mira, lligam. no, jo no vaig anar per ell. Molt bé. Perquè Aznar tenia xòfer. És així. Ah, No. bandido! Ah, és que no ho havíeu pensat. No ho havíem I pensat. ala- Deia, com que no veure jo? Si Fermín... Tu me vas a dir a mi. Jo em posaré com el... Com, Exacte, me lleve les sabates, allí dins una olor, allí jo em dins poso del en cotxe. cés. Em poso en cés. Me De vi, despulla allí. de vi, de termites que paren la setmana Jo crec passada que i de d'una tot. paradissa va dir que me lleve el bigot tots. No, per favor, eixa distància que hi ha entre Jo faré el lo llavi que vulga. i el tio ho va fer. Però això va dir, però tinc xòfer. Ah, Ah. xòfer. Bé, accidents de trànsit. Després, els controladors aeris. Això també és una altra bona. Controladors. No passen més coses. La setmana passada, l'anterior, Ei, que parlaven des que es van a dormir en l'avió. Estic volant d'alt. No res. Sí? No et preocupes, no et preocupes. No has de preocupar-te Per d'això. Estats Units. No has de preocupar-te d'això. Sí? Si pensàrem el que pot passar, no pujaríem a res. I més... Home, vola Espera't. en Ibèria, que també dius, d'això també és jugar-te-la, si dona igual quasi, és que ja, els pilots diria que són lo de menys, perquè ja vas veure l'altre dia, s'adormen dos, i I allò va el pilot igual. automàtic va. Allò El va. problema està el que el diu, baixa l'avioneta ara el toca tu, perquè n'hi ha molts allà dalt. Clar, és que t'estàs apropant a un que va de front el a sistema- 1.000 quilòmetres per El hora. sistema de controladors aeris... Si teníem una època que n'hi havia problemes perquè diuen que si era molt endogàmic, que passava de pares a fills, i però això És era com el d'estibador del port i els controladors. Allà perquè no, el problema no és així. tocaven dur. Allà no és el problema així. No? El problema és, fan 1.000 hores, i sí en reportatge també de gent que s'ho havia deixat perquè L'estrès de portar avions per ahí dalt. insuportable, no poden mantindre el nivell d'hores que porten, és impossible que estiguin concentrats. Faltava gent, M'estic acollonant. faltava tio. gent, i això és notícia al New York Times, no estic dient jo com un comentari així. Home, tampoc és la Bíblia, eh? Home, sí que és la Bíblia, Ah, val. la Bíblia, the Bible. The Bible. Però bé, tot això són indicadors. Dóna'm més, que m'agraden. És que, Ne tens més o no? sí, però és que si trobava l'article era molt divertit. Sí, ho estàs dient tot de memòria, eh? Era molt divertit. Però són indicadors, violència escolar disparada, accidents de cotxes disparats, i anar evolucionant. I això vol dir que el país cau. Això vol dir que alguna cosa està passant per a que, podríem dir, coses bàsiques com la seguretat vial, que se suposa amb cotxes més segurs, amb conductors més preparats i més que han tingut educació vial. Perquè l'altre dia llegia, per exemple, que quan... Clar, això... Paco Costas, No, la però- segunda oportunitat. Recordes aquell programa? No.
Paco Costas, home, que feia un programa... Si mon pare com si tots tingueren 60 anys. En televisió espanyola hi havia una pedra que caia al mig d'una carretera i un cotxe que se la pegava contra la pedra i un altre que la evitava. Tenga una segunda Els oportunitat. millennials i jo compartim que Sí. no ens recordem de Paco Costas. Vale. Quan va néixer el cotxe, que això no ho vaig pensar jo mai, i és una cosa a pensar, per exemple, no hi havia carnet de conduir. Tu compraves un No cotxe... hi havia carreteres, També. hi havia caminals. Però tu compraves un cotxe, Ximo, tens poder, i dius, vaig a comprar un cotxe. I que bonic és que no t'havies de treure el carnet, perquè no hi havia carnet. Que l'Estat encara no havia posat la xarpa. Anaven que fent-se cotxes, doncs agafaves el cotxe, t'anaves per Ja ahí. està. Una trompa al taller. Correcte. Ja està. I resulta que en Gran Bretanya se'n mataven a cabassos, atropellats. Era un desgavell. Quan va començar a haver molts cotxes i aleshores el govern de Gran Bretanya va dir, I la illa era xicoteta. No tenien terreno. hem de fer alguna cosa. I què van fer? No anem a parar de fer cotxes, que això és un negoci molt bonic, i el transport i tot això està I molt si bé. canviem de l'esquerra a la dreta, doncs si mos aclarim més. Anem a fer un carnet per a que... Van ser els anglesos? Els No anglesos, us pega gens. Els americans també en farien també. Però no us pega gens. Però això ho escoltava en un podcast l'altre dia, el que ho contava dia que era veritat. Jo vaig a reproduir el que dia aquesta persona. Diu que abans de fer el carnet, com que n'havien tas morts, imagina't els genis que estaven en la sala de pensar, què poden fer? I està ple de cotxes ja per Que me hagan un pel informe. carrer. Sí, Make me an informe. correcte. Make me an informe. I tots allí, i què fem? Està ple de cotxes, no paren. I es veu que uno va dir alguna cosa i tots els demés, que s'havien pres molta termita, van dir, a veuràs. I la solució era, tots els cotxes, se suposava que el que comprava un cotxe tenia pasta, tenia el seu xofer, tots els que tenien cotxes havien de portar, això segons este que ho contava és real, un xiquet davant amb una bandera roja, perquè la velocitat... Havies de portar un xiquet llogat. Teu llogat. Clar, això és el que paràvem ahir. Tindré que llogar-lo o tindré un xiquet a disposició per anar així. Un xiquet pel carrer. Deixa'm el xiquet que es queda Espera't, a comprar allà un al xiquet costat. perquè la velocitat màxima a la que es podia anar, a la que vam dir para que no mataren a tants, Era quan se despentinava. era 10 km per hora. I que el xiquet corria més que això. Pobre xiquet també. T'imagina que te'n vas lluny. Quina atenció el Te'n vas xiquet. en l'any 1900 i poc de I Benicarló a València està igual de lluny que ara. I carreteres pitjors. Però si el xiquet no pot aguantar correr tot el rato. Has Pues de canviar problema de xiquet. teu. O canvies de xiquet o passes Clar. per damunt d'ell. Bueno, però una cosa, i una vegada el xiquet el deixes, per exemple, jo és de Benicarló. Sí. Val. Però anem a Gran Bretanya, fem un més exòtic. Estàs en Piccadilly Jo és de Benicarló. de Beni... I arriba de Benicarlo. a Sant Madeleine of Tu Popes. has segut pregoner de Benicarlo, de les Que festes, cabrito no? eres, tio. Però Què i això més? què tindrà que veure això? Però, perquè has dit Benicarlo m'ha vingut al cap. Què més pot esperar un en esta vida? Ja pots morir-te tranquil de bucket list. Ja pots... Ale, ja està. Tu... Què vas dir? Estimats i No, estimades. me vaig fer un discurs com No. cal, que ara és recordat en els carrers. Però va ser espunyent o simplement Però que a la gent els això li clichés? porta una... No, va ser Benicarlandos, diu punyent. Benicarlando. No, però és que el pregó allí no és així. Això s'hacía a València, que crideu pa tot. No, jo Allà no, som assenyats. jo no cride. Ja estem més prop del seny. No anat mai, Allí fem un no discurs. anat mai a ningú pregó. Com cal. Ni esperi Tu anar. no has sigut pregoner de piles? Mira, Enguany ho proposaré. aprofite des d'ací, si algú m'escolta, jo vull ser pregoner. President de la Junta Local Fallera, ja ho vaig dir. No has tingut prou en el podcast? M'estic tirant darrere, pregoner, ara vull ser pregoner també. Joan, Jo he sigut presentador de festes del meu poble, molts anys, Joan, a molt d'honra. Joan, Bé, Joan, estàvem en m'he quedat Anglaterra. enganxat. Joan, Estàvem en Anglaterra. Joan, no, estem eixint de Què passa? Benicarlo Benicarlo? and we arrive a Santa Madeleine of the Pulpis. Yes. Santa Madeleine de Polpís, Ja, de Polpis. per exemple, que està a 15 quilòmetres. 15 I quilòmetres. el xiquet allí. Va, ahí canvies de xiquet. Ese xiquet Cada torna a pas que casa cada- o l'adopten? No? No. No, perquè ahí hi ha tota una estructura moral i social No, perquè... d'un desenvolupament Ja. que ens pot portar a les solucions dels problemes això reals és- del món. Això seria època postvictoriana. Dona igual, hi ha massa xiquets. Per això, eren els d'Oliver Twist, Sí, O sea, bueno, són els que queden. d'usar i llançar. Els deixem. Xiquets, Ja, que- ja farà feina en aquest poble No, que i els deixes. els xiquets viuen sense res. Sí, passen de l'aire. Clar, això és no tenen ni sabates. Ah. Però una cosa, el motor eixe deguera calfar. El xiquet, si va davant corrents o va davant agarrat al No, motor? ha d'anar corrent, perquè el xiquet marca la velocitat màxima de 10 km/h. asmàtic no t'aprofita. No. perquè el xiquet se t'ofega. O sigui, No. té que ser ja... Que tinga resistència. Els que tinguin entrenats. Clar. Tu estàs en ta cara pel matí. Vale. A on... Arribes en el Jo nord. no, perquè això, clar, això el que fa és Carinyo, una classificació de xiquets en el M'ho món. anem pegant a volta, carinyo.
vas ahir prendre el té pel matí, És que no té... ens crides al majordom. Charles, Busca'm un xiquet. prepara'm el xiquet. De la inclusa. Primer que el cotxe. Clar. Correcte, tens allí... A la inclusa del barri, el barri tots tenen una inclusa en xiquets. No, en ta casa tens allí tancats. Sí, tu mateix. Home, si vols eixir, tens una urgència, no tens que buscar un xiquet a la inclusa. Diu, compte que la setmana passada en van perdre 4. Clar. Ens en Tu queden tens 7 o 2. 8 xiquets allí, encadenats, i ens dius, a veure, avui el del dilluns. A on anem? Clar. Si és més lluny, dius, a veure, Camallarga, El xiquet, t'ha tocat. És que no tinc sabates. I sempre demanant, Pues Chico, això fent. què te costarà? No, és que I ara- m'ho estic imaginant. Tornem al moment en què algú li se va ocórrer això. El que diem tantes vegades, que bonic és quan en un moment donat hi ha persones, en aquest cas seria el govern, Els de l'informe, eh? decidint coses Allí, importants, a Moncloa, algú dient, diu com una cosa, solucionem això? i en aquest moment a tots els pareix una bona idea. Era més fàcil abans. Crec que era més No, fàcil. això passa avui en dia també. Sí? Hi ha coses que dius, Poses xiquets? perdona, quan diem qui estava al comandament? N'hi havia un lloro, van dir, Clar. qui estava allí? També. Però per alguna raó es creen certs ambients en el que dius, pues no era... Però fixa't que quan, no estava mal això pensat, quan se prenien les decisions de posar a xiquets davant dels cotxes a córrer, Un poc d'aigua, per favor. val? Si a vegades parla molt, o sigui, tens dret a un gote d'aigua. Com els xiquets, aquests xiquets serien beguts, menjats i cagats Clar. per fer-se el quilòmetre. No, el que te dic és en aquest moment ningú va pensar que el món s'estava acabant. Anava tot bé, anava tot de cara, Lo de matar xiquets per les carreteres, atropellats per cotxes i tal. Vols que posi un paral·lelisme que ja van dir una vegada Per favor, que han perquè dit clar, jo veig... els experts en intel·ligència artificial? Molts diuen que la intel·ligència artificial, ja que parlem de que anaven sense carnet, la intel·ligència artificial ara és com un cotxe que el condueix gent sense carnet, a primera, i sense frens. És a dir, si jo no sé quants anys algú mirarà enrere i va dir Però com feien això? Vale, quines com coses posaven serien? xiquets en banderes davant? Pues, com feien que anaren desenvolupant la gent sense ningú Com- control? No, pitjor, com Algú- portaven els xiquets a escola? Clar. Què? Eh? No, poden pensar-ho. Clar. Els xiquets a les 9 del matí els portaven a un lloc i Com? els tancaven allí en una gent I diran, que no eren com família. com és que no fumaven des dels 10 anys i ara s'ha comprovat Que que el- tenim que un el tabac. tabaquet va molt Mira, bé. una secció nova. Això mereix el que estem parlant. Una secció nova. Posa música d'extraterrestres. Drogues a dojo seria el títol, perquè la secció sense estar en... Música d'extraterrestres. Espera, Però espera. vas en alt? Vas? Sí. Vas. Sí. Ok. Mira. Un extraterrestre en Estats Units. Exemple. Quin títol! Joan, superbé. Torne. És molt atractiu. Espera. Un extraterrestre en Benicarló. Ara sí. Imagina't que baixa un extraterrestre, que això sempre busquem aquestes imatges per a posar-nos nosaltres al nostre lloc. Sí. Este cap de setmana estava parlant jo amb la família i si vingués l'extraterrestre i hi havia divisió d'opinions. Què? Uns que Al diuen, rebre- sí, que que se'ns vinga, emporta, que ens a la ensenyen paella, l'altre a la planeta. paella, que I els convideu-lo a la paella. No, i els altres dius, quina por, dius. En fi, ho deixo ahir, Un extraterrestre, imagina que ara baixa i el primer que fas ve el dia que fas la paella. Pues igual no sé si es queda. L'home ve a investigar, veu el que n'hi ha i diu, saps què? Va veure això, Si li veu el cap al conill, va veure això, pega me'n a vaig. fugir, diu, esta gent Pues si ara baixant extraterrestre... disminueixen els caps de la gent i els i posen a vegera, menjar. tu imagina, estem parlant dels Estats Units, veu Estats Units, un país I veu una paella de xoriç i també pega a fugir. on governa un home vora 80 anys, no tinc edatisme, ja ho han dit, Ja estem. però que els informes diuen que té la memòria curta, Millor, millor, és que tot, Que no m'ho se'n estàs posant recorde. tot de cara, és millor que no se'n recorda de les coses. on està caient a trossos el país en general, i on mira Però i ell diu, sap que no hi ha solució. estos no es donen compte. Si no, agarra i li diria a un, oye, agarra els trastos i pega a fugir. Això seria torero. Agarrar els trastos és una cosa de torero. Com és en anglès? Agarra els andròmines. Take the trays. No, your staff. Jo estava en general. No és el Sí, mateix. sí. Va, No, no, sí, stuff, sí, stuff, absolutely. Sí. Staff, són deixat... Stuff. Coses, Staff els estris. és com a... Sí, el sí, d'això. els d'aixòs. Els Els d'aixòns. Però staff ho diuen molt. Molt bé, stuff. Bé, ja que Ok. hem demostrat que sabem idiomes... Val, què? El Messies. Estaves parlant dels Messies. No, estàs parlant d'extraterrestres que cauen a Benicarló. Pues que és com un Messies. Sí. Que va i el diu, el camí que has de seguir. Joaquim. Compte, per això he parlat jo de la desintegració dels països al principi. Si els messies Sí. comencen a aparèixer, vol dir que hem tornat a la casella d'eixida. Vol dir que els guardians I de ara- les essències són els que han vingut a dir com les Clar, coses han de funcionar. clar. I això, Clar, l'únic mira, que mira, ens diu Escales.
és que això s'ha acabat. Vaig a dir-te més. No hi ha evolució possible. Hem arribat a la casella d'eixida de la oca i tira perquè em toca. No. Ja no, però està bé. Sí. Sabem que això s'ha acabat. Inventem un altre joc amb unes altres regles. Al final del podcast, no anem a desvetllar el futur que em dic que nosaltres solucionarem, ho farem després. Mira, tu te recordes que jo t'he parlat a tu, i si no te'n recordes, no te'n recordes perquè tens la memòria curta com Biden. Sí. No passa res. De Kamala ja ens va decebre i no anem a parlar. Sí. I aquesta dona es va decebre com no ha matat abans a Biden i s'ha fet ella presidenta. Però això és un altre tema. Tu te'n recordes quan parlàvem del llibre de Gibbon de la caiguda de l'imperi romà, que explica tota aquella... És meravellós. Hi ha un moment en el que, no sé si són 70-80 anys, abans de declarar la caiguda real de l'imperi romà, una anècdota... Clar, l'imperi romà no cau el dimarts de l'any 1464. Vull dir... És 1400... No ho sé. 1400... Mira, el que vull dir és que Per ahí. necessitem la perspectiva històrica per a que algú vinga i diga l'imperi romà més o menys... Però i el que ens agrada a les 8 del matí de tal dia? No, però, ens clar, agrada molt. necessàriament, igual que algú diu, esta pel·lícula marca la història del cinema. Ningú ho fa, això és en perspectiva És històrica. el millor vi, el millor vi del món. Bueno, Tampoc, però no existeix. això jo veig diferent. Que tu, mentre fas les coses, no eres conscient de què estan passant, òbviament, perquè si no, vaig a fer història. Hòstia, ves i pega't un... Tu què saps? Home, vas a tombar les Torres Bessones, una miqueta d'història, saps què vas a fer. Bueno, sí. Això és una altra manera. Sí, és una manera. Però no, jo vull dir que la però perspectiva històrica és la que li dona. M'entens? L'imperi romà no va caure un dia, sinó que és una cosa de... Però ell... I Gibbons què dia? Gibbon diu que hi ha un moment en què un general d'alta graduació romana, no sé com Gibbons era... o Gibbons? G-I-B-B-O-N. Gibbons. Gibbon. Gypsy Gibbons. És amb S, al final, o és Gibbon? No ho sé. Bé, igual. l'home que va escriure La caiguda de l'imperi romà del segle XVIII o XIX era l'home, no? Escrivia. Val. Bé, qüestió, dona igual. L'anècdota en qüestió és que un general d'alta graduació romà decideix abandonar la capital, que és com ara abandonar Madrid. Madrid, ningú se'n va de Madrid. A Madrid tots se queden. En estiu, això sí, Pasqua... Però ells també se n'anaven a Nàpols, a Pozzuoli i tot allò. Però tornes. No, este diu, Mari Carmen, amb paquetes xiquets, que mon anem. Dius, home, però si tens un general d'alta graduació, diu, mira, te recordes d'allò que vaig conquerir allà al costat de Marsella, a la Côte Bleue d'Azur? No queda res ja. Allà mon anem. Dius, molt bé, poso en paquete. No ho anem mai en barco? No, ara anirem en barco. I dius, per què? Perquè les carreteres de l'imperi ja no eren segures. Es va anticipar 80 anys. 70, 80, 60, dona igual. Però això marca un poc, aquesta anècdota marca un poc que l'imperi ja no existia. Ara jo crec que estem plens de senyals. Això només està en mans si quinen senyals, però... Està ple de que s'ha acabat. Clar, però uno no fa cas a les senyals fins que obris l'aixeta i no tens aigua. Vull dir, no vas a comprar botelles d'aigua, n'hi ha molta sequera, no plou, un dia obris l'aixeta, no n'hi ha aigua, i aleshores dius, ui, ja he fet tard. O hi ha talls de llum. El col·lapse, que ara n'hi ha moltes sèries que van sobre el col·lapse. Però jo crec que va més que l'aigua de l'aixeta, va de la seguretat. La sensació d'inseguretat és la que te ho marca tot. Però tu mira, Ximo, ara Gibbons ha escrit sobre este home perquè també va marcar una història que Gibbons ha contat ahir i li ve bé per a il·lustrar lo que era l'imperi romà. Igual se l'ha inventat Gibbons, però bueno, és igual. Igual no és d'ell i la vaig llegir en el Papus. Igual la va trobar per ahir. Il·lustra el fet que algú anticipe una hecatombe, que normalment quasi ningú és capaç. Has de tindre informació molt privilegiada, tindre una ment molt aclarida, una ment molt clara, preclara, diria jo, que eres capaç de veure el que els altres encara no veuen, i valor. Necessita dir coses. Valor per a... Clar. Valor per a dir... Perquè això ja no va més. Si ho tens tot, sí, eres un general d'alta graduació. On te'n vas tu en els carros? Vius en la Moraleja. A posteriori, si l'encertes... Me'n vaig a viure a Sòria. I si els llibres d'història. Si no l'encertes, dius, mira, el borinot aquell. I se'm va anar la olla. O una jubilació en Meridor, que era la Côte d'Azur, seria un poc això, no? Ja dir, me'n vaig a fora de l'imperi, seria fora de Madrid, i me quede a viure allí, me monte una guingueta, no? Jo penso, tu has dit abans és Messià, jo pense que l'època messiànica no ha desaparegut mai. Si mon anem a la... Però ara està accentuada, no? A veure, vaig a intentar argumentar. Molt bé. Si mon anem a l'època de Jesus, el Messies... El Messies, el que va posar el nom a tot això. El conegut. L'amo de la cosa.
el que els llibres d'història han posat en el Sí, lloc. sí, el fill de Josep i Maria, Correcte, Molt bé. el fill de Déu, que va morir als 33 anys. que va Molt bé. A qui voleu, a Barrabàs o a Jesucrist? crucificat, Ah, no, a Barrabàs. que va ressuscitar el tercer dia. Molt bé. Sí, sabem coses d'ell. Molt. És a dir, sabem moltíssim, dona igual que siguis creient o no, saps molt de la vida de Jesús més que de ningú altre personatge en la història. Pot ser. La Bíblia continua sent el llibre més... L'altre dia diem Agatha Christie. Agatha Christie no deu haver venut tants llibres... Com la Bíblia. Ha venut 4.000 milions, Bueno, Però perquè tu saps els hotels de Las Vegas, la Holy Bible, que està en totes les tauletes de nit de les habitacions? En aquella època on hi havia messies, una vegada més haurem de recórrer a la vida de Brian, que ja l'han anomenat alguna vegada, perquè això, n'hi ha coses... Perquè és una Bíblia nostra. Sí, n'hi ha coses que, Sí. que són tan... Li estàs enviant alguna cosa a Carlos, no? sí, Molt bé, te veig. són coses que T'has quedat ahí. són coses que són per a sempre. És a dir, que és quan una cosa està ben contada, està ben feta, quan tu trobes La Bíblia. una essència, estem parlant de les essències, una idea primària, És que crec que va per ahí... el val per a sempre. Pues en aquella època n'hi havia tot ple de messies. N'hi havia molts que pujaven damunt d'un cubicle i volien dir la seua. Com el corner eixe de Hyde Park. Sí, ho representa molt bé la pel·lícula, per això diu La vida de Brian, ho representa bé i s'equivoquen de messies. Justament jo que no vull ser entrien a mi. En el Hyde Park està l'Speak Corner, no? Que està allà, tu la te gent puges pot i pots pujar cagar-te allí. en la monarquia si vols, Ara, però ara no puja no ningú. estàs sobre terreny Clar. anglès. Ara ningú puja i allà pots dir el que vulguis, és el free speech màxim, no? Sí. I jo crec que avui estem en època de messies, no han deixat mai de ser en època de messies. El que passa és que ara ha canviat el paradigma. Ara tenim les noves tecnologies, les xarxes que permet que molta gent diga la seva i aleshores està ple de messies en el sentit que ells creuen que tenen una veritat incontrovertible, em va dir bé la paraula, Sí. és a dir, que no es pot desmentir, una veritat absoluta, i tu quan tens una veritat absoluta què fas? Com jo ara, que estic així, La vens. la vens. O la dones. Una vegada la tens, o la dones, o Ja, la dones. ahí vaig. La Avui oferixes. en dia molta gent la ven legítimament per a fer un negoci, molts se la creuen, aquesta veritat introconvertida, i molts, T'has de buscar i la molts vida. aprofiten. I una altra gent que la dona, podríem dir que és el cas de Jesús, que té una veritat i diu, o jo què sé, Jo vos l'oferís. o els testimonis de en no sé nom què, de- gent que creu en una cosa i com jo tinc... Vols dir que este podcast cada vegada té més lloc en Ràdio Maria? No. Vull Sí. dir que és No, una no. eixida, com una altra qualsevol. Quan tu tens la veritat, dius, jo l'he de compartir perquè la gent sàpiga lo que jo... Ximo, tu has de saber lo que jo sé. Home, clar, és que si creus en això... Per tant, sempre està ple de messies. Ara, avui en Clar. dia és això derivat. El El que el diu, mira, la dieta que dius, tu m'has dit lo de la dieta, vas a Sí. dir una dieta, com dormir millor, com no estar... Per cert, com no perquè estar porta 2 dies que Veus? no... Pues jo t'ho puc dir. Jo Ximo, has de... Mira, perdona. No, està bé, està bé. Després t'ho diré. No, simplement Com dormir el que dic millor. és que és veritat tot això dels messies, però jo vaig una miqueta Fa temps que no faig de coaching. més avall de tot això. És eixos que saps veritablement que no ho són, que no ho poden ser, clar. que en nom de la política te diuen que les coses han sigut tota la vida d'una manera, Tota la vida ha sigut així. quan tu Pues ara no. ja ho saps des de que tens 5 anys. Quina vida, la teua? Clar, no, ni la teua és inventada, com els Clar, estats. com tot. No? Tots són convencions. Quina vida sempre així? Jo m'aventuro en este programa 25 a dir una cosa. Sí. Estem l'any 2024. Fum. Sí. Jo crec que en 5 anys... Si escolteu este programa en el 28, estarem en el 28. Molt bé. Però, I si l'escolteu vol dir que ho arriba vius. Sí. Que també, escolta, és per Estaria a bé- celebrar-ho. Seria meravellós que en el 28 hi haguera un escoltant del programa. I dir, ostres, és l'any 28. Bé, Esta Ximo. gent no, ja no estan entre nosaltres. Ximo, per l'amor de Déu. Oh, sí, no ho sap. No, No el que sabem, t'anava a no dir sabem. és que jo crec que en 5-7 anys O portem 1000 podcasts fets ja, el 28 estem ahí. estem ahí encara pegant-li al mateix. ja està. Això t'ho vaig dir. Ja, dona igual, ja, si el que te vaig dir o no. No ho diem mai igual, contem la història diferent. Exactament. Continua, Ximo, per favor. No sé on estava. Sí, el tema és que crec que els estats, tal com els coneixem, Sí. i és una cosa física, Els estats. les fronteres... Els estats són violents, Ximo. No n'hi Ximo. haurà dos iguals com els coneixem avui, No hi haurà dos amants com com nosaltres. nosaltres. No hi haurà dos estats iguals, dius? No, com els coneixem ara. És a dir, per exemple, Europa haurà canviat de fronteres, però... Ja ha canviat des de que nosaltres estudiàvem, eh? Ei, més Espera't, encara. espera't. Vull dir, aquests imperis que tenen 3.000 anys no existiran. Ximo, els estats, per definició, no va dir que ho va Han de dir. canviar. Anem a dir que va dir Umberto Eco. Si no va ser Umberto Eco, va ser un altre. Humberto va dir moltes coses. Els estats, no, això, no en Chomsky millor. Els estats, per definició, són violents. Sí, Vull dir, el monopoli de la violència. Que, no, ja,
Val, sí, És una definició d'estat. s'ha entès més per ell, però jo anava per un altre sentit. En el moment que tu marques unes fronteres, que sempre són irreals, tu acotes un territori i disposes gent. Això és meu. Clar, i hi ha molta gent que dius, jo no tinc res a veure amb aquell, que no passa res, jo no ho dic com una manera de xenofòbia, sinó però que unixes gent amb diferents maneres de veure les coses... Però que ja tenen que veure la teua. I ho has imposat en un espai, aleshores... I has dit, pues, mira-ho com jo ho mire. Pot ser que tinguis conflictes, perquè a la gent li agrada la seua, dir la seua, escolta, les messies. Però és que jo pensava... Ja, però has de pensar com jo. Vols que tinc la veritat absoluta. Has dit que no podies dormir, Ximo. Vaig a fer de messies. Abans, molt bé. És una música de messies, sí. Soc messies coaching. Per a dormir? Quin nom més bonic. Messies coaching. Vaig a fer-me una pàgina de Facebook. Estàs en un poble d'Arkansas i busca allà el bar de Messies Coaching. Ell t'ho contarà tot. Good morning, bonjour, soc Messies Coaching. Hem de respirar. Me vas a fer dormir? Messies Coaching avui, en este cas, tenim el cas del meu estimat Ximo Solano, però és un cas que vos pot passar a una gran majoria de vosaltres. Vivim en una societat on anem molt de pressa. Un coaching, això és ara no estic, estic fora, molt de clichés. Sí. Com a bon usurpador... això també està en el parèntesis. Com a bon usurpador de coneixements, que és el que dèiem abans, hi ha molts messies que es converteixen en usurpadors de coneixements, no tenen ni idea, però, clar, jo sóc... Tu què eres? Jo què sé, jo sé... Bé, si no podeu dormir, jo vos recomano, primer que res, que no s'estresseu. Això és un genèric. Ai, Ximo, Perdó. és un genèric. No, ja està desmuntant meu. No, dius, no t'estresses ja, és que estic estressat. Bé. També tinc una solució per als que esteu estressats. Desestresseu-vos. No s'agarreu les coses. Ara sí. Sí, no? Sí, ara sí. Molt bé, veus el Vic més relaxat? Sí. Espera, jo també. Ara és que ho he entès, No s'agarreu que estic un poc alterat, jo també. Jo mateixa em dono classes. No s'estresseu, somrieu a la vida. Poseu-se cartellets en casa de color blau, si pot ser. El blau dona bon rotllo. Sí, en fusta d'aglomerat, que això és un poc contaminant, però dona igual. Poseu ahí... Què, és un cartell, no vale un pòstit? No, en un clau. En un clau. Però smile, per exemple, en anglès. Ho recomano que siga, perquè entra millor. Smile. És més curt. Sí, smile. Si ve ma mare li ho he de traduir, posa un parèntesi baix de smile. Sí, poses una boqueta oberta. Una boqueta oberta. Bé, smile. En això, i pensar-ho, ja es desestresseu. Jo tenia la primera part. Una merda. No! Vull dir, o sigui... Pues jo estaria... funciona, que el dic jo que això funciona. Aquí! Per la gent que té Instagram. L'altre vaig veure un tio... Perquè espera, jo dic... que m'ha així el paper. L'altre dia vaig veure un company, Joaquim Solano. Com em diuen a mi? Messies Chomsky, no. No me'n recordo. Stressful? No. Era un nom bonic. Messies... Ara se recordarà Carlos. Messies... L'altre vaig veure un company... Sí, que curta tenim la memòria. Messies Coaching. Messies Coaching. M'agrada parlar de mi en tercera persona. L'altre dia Messies Coaching, que sóc jo, va sentir parlar a un altre col·lega seu, un altre Messies en un altre àmbit, que tenia un vídeo en Instagram. I el meu amic, que no el conec, però com es forma part del gremi, explicava, fer aixina, per als que ens escolteu, s'acostava molt a la càmera, com fan uns vídeos molt dinàmics, s'acostava a fer 5 coses per aconseguir desestressar-te. I quines eren? Doncs mira, vaig a començar. La primera. En les manetes? Escriu. En les manetes? Sí. Soltar les manetes. Soltar, pegar-te per tot. Pegar-te per tot. Jo és que si ho feia despertava la família esta nit, però bueno. Rodar. Segona, rodar. Sí. Rodar, d'acord? Sí. La tercera, alçar els braços. Fer així també. Després, la quarta, massatges al cap. Massatges al cap. Com al cos, tocar-te. Ja m'he tocat abans. Onanisme, però sense arribar a la masturbació. Exacte, només a la palpa. I la quinta era una gilipollada semblant. Que això era en sèrio. Era la quinta, la gilipollada. No, això és en sèrio. Espera't, 600.000... I això deu estar pel milió ja. 600.000 visualitzacions de gent que necessita que algú li diga que es toque. Necessita o passaven per ahí i diu que gilipolles a veure on arriba. Bueno, i te'l veus sencer. Hi haurà un percentatge d'això. Per tant, missatge de Noam Chomsky, no, de Messies
Messies Coaching. No se sap el És que nom. és el nom artístic. També farem un coach per a coses de memòria, però ja ho farem després. Missatge de Messies Coaching seria bàsicament que es toqueu per a relaxar-vos, com vulgueu. Entre nosaltres o a soles? No, a soles. Ah, a soles. No, a vegades gent això estressa. Tens que fer faena. Sí. Estressa. Cada un s'apanya. Cada un el seu. I a l'hora de dormir, tanqueu la llum, tanqueu els ulls, respireu 3 vegades pel nas. Bueno, i expireu també. Sí, però si no s'ompli, si no buida... T'hiperventiles i no... Però estàs al llit, vull dir que te mareges i dius, ai, una miqueta de fentanil. Fas 3 i jo vos dic que amb això... I si no dormiu amb això? Doncs aneu a fer la mà. Solano i Tur. Parlem d'allò intrascendent. Per què és allò important? Els messies no es poden deixar així com així. Ara escoltem a qui vols escoltar? la vida de Brian, que dic que parlàvem abans. El nostre preferit. No és conya, Ahí van perseguint al Messies. Brian. Maestro, habla. ¿Cómo debemos marcharnos, maestro? ¡Marchaos de una vez! ¡Dejadme en paz! ¿Cómo debemos marchar? ¡Danos una señal, maestro! Ya nos ha dado una señal, nos ha traído a este lugar. Yo no os he traído, me habéis seguido vosotros. Sigue siendo una señal, eso está clarísimo, maestro. Maestro, esta gente ha caminado muchas leguas para estar contigo, está fatigada, no ha comido. Yo no tengo la culpa de que no hayan comido. No hay comida en esta montaña. Ahora. Pues si no me equivoco, ahí hay un enebro. ¡Oh! Milagro! La paròdia... Si la gent vol veure, ho veu. Clar, ahí està. Tu interpretes les coses de la manera que tu el vinguen bé. Portant-les a un costat o a l'altre. Jo no vos he portat així, m'heu seguit. Oh, sí. Això ja és una senyal. Clar, tu vols veure la senyal. Si tu la vols veure, la veus. Per tant, clar que necessitem messies. El tema està que si abans pujaves un cubicle, com es diu això, i t'escoltaven 20 dos que passaven per allí, en les grans ciutats, en els pobles, i anirien a la seua, avui tenim una cosa que està molt bé, que es diuen xarxes, però que permet que hi hagi tot ple de messies. Clar, és que n'hi ha massa, no hi ha filtre. I ahir aleshores, pues està bé. És el cunyadisme portat al messiisme. Al màxim extrem. I després... Perquè és més fàcil, Ximo, parlar de coses que diu un altre que no de les que penses tu. Pensar costa. Sobretot, elaborar un discurs al voltant d'alguna cosa amb la possibilitat de que mentre l'elabores t'equivoques. Això és possible. Això... Tindre idees que no isquen d'algun lloc. No, però ara, parlant seriosament, tu no t'has trobat amb gent a la qual dona gust parlar perquè t'alimenten l'argumentari, te'l fan evolucionar, més que alimentar-te, te'l fan evolucionar i dius, ostres, he tingut una conversa en la que no m'ha arribat a traure un clau, però mira, jo he elaborat un pensament propi. De vegades, quan discutim, jo per exemple, m'agrada discutir, o certs punts. És xerraor, sí. Intercanviar, debatre, i sempre vaig al mateix, discutir, més en l'accepció anglesa d'intercanviar opinió. No pegar-se per algo. Quan perque el rumb i em posa massa cínic o massa irònic, porta potser el terreny a un punt en el que suposa que l'argument que jo done ja és irrebatible. Això em suposa jo. I això em porta a la idiotesa, perquè, clar, qualsevol argument que no és irrebatible tanca el discurs. Amics meus, de veritat, tanca el discurs en si mateix i el fa pensar que tu eres un messies perquè tens una idea incontrovertible que ningú pot canviar i per tant t'estàs convertint en un idiota. Jo, mea culpa, moltes vegades em convertisc en un idiota quan tanquen a conversa pensant-me que ningú pot rebatre. Que ja està. I sempre hi ha un tal. I no! Ara, això no vol dir que uno... També t'he dit que jo tinc amics que són insuportables, però són amics, això dona per a un altre debat. No em mires a mi. No t'estic mirant a tu. Bueno, mira'm si vols, per parlar, sí. Altres persones que no opinen mai de res, però sí que van en contra de la teva opinió. Sí, que van en contra de totes les opinions. Però d'una manera cínica. És a dir, com dient, estaríem millor callats, però ja que hem quedat avui, per exemple, posa-li un dia de Pasqua, o posa-li un dia de torrà, un dia de paella, el que siga. Tenen el dia de dir... I aquest dia és una persona que està callada, però sempre allò que obrirà la boca és pa
deixar-te a tu en els calçotets baixats. Sí. Però dius, però estàs aportant alguna... No. Perquè estic en contra d'aportar, però també estic en contra de que tu aportes. Clar. Val. Si Nihilisme negatiu. Xungo, molt xungo. Si ens reunim per a menjar una paella, també podem quedar i dir, escolta, ens la mengem en silenci absolut. Només ens mirem, mengem la paella, acabat la paella, alcem la maneta o una pissarreta, com quan estàs afònic, una pissarreta i dius, jo carajillo, estem morts. jo cafè I tal. estem morts, I una ja. vegada s'acaba això, una maneta que fa aixina, que diu adeu, i seria interessant fer una trobada d'amics sense explicar-nos en absolut res, sense opinar de res, sense traure cap tema d'actualitat, això hauria de ser sense xiquets, que sempre estan donant el sac, i en silenci absolut, només gaudint de la presència de l'altre, sense comunicar res. No podem fer una videotelefonada? No, res. Perquè i així seria l'única manera de desactivar a l'amic cínic. Puc estar en calçotets. No, ahí te pots despullar, si vols. Ningú opinarà. No se pot opinar sobre això. Pots tenir pensaments purs o impurs, però no, opinar no. Però el tema és que el cínic, com s'expressaria, rebentaria... M'han vingut 3 o 4 pensaments alhora i he fet un curtcircuit i ja no me'n recordo de cap dels 4. Però ha vingut pels calçotets o ha vingut per la paella en silenci dels amics? Podria ser. El no aportar és una manera d'aportar. Vols que l'escrigui a la paret? Me'l puc escriure a la paret. Això ho diu un tio en una xarra de TED i tot el món aplaudix. Perquè han pagat. Vaig a dir-ho seriós. El no aportar és una manera d'aportar. Clar, deixes l'espai a un altre. La manera de dir-ho canvia molt. Però jo no estic dient això, Jo estic dient... Tu t'has de fer la mà tot el rato, només quan tu vols fer-la. Sabent que no és aquell que va a fer-te la mà normalment, sinó que ell pensa que és una manera de desactivar-te. I aleshores, amb el cinisme, és de... serà perquè tu una vegada vas anar i vas tornar. Que cada cosa que digues... O cada 20 minuts. Vull dir, te deixa xerrar una estona... L'altre dia el vaig fer... Perquè de primera mà ne tinc. L'altre dia li vaig fer això... Se nota, no?, que ne tinc. L'altre dia li vaig fer això a un amic. Jo, a ell. Tu eres eixe. Que ell ens escolta, així que si arriba a este podcast ho sabrà. Farà... bandoler. I estàvem parlant, entonces ell contava que havia proposat una feina als seus alumnes, són alumnes majors, que en té 60, crec que em va dir, havia proposat una possible feina per a treballar en un lloc, dona igual, i que de 60 ningú li havia donat un currículum per a intentar treballar en aquesta feina. I jo em vaig posar en el costat que dius tu, el del cínic, un poc que va tocar la moral, i vaig arribar a tocar-la fins al punt de... Què te va dir, tio? Prou. Es va enfadar un poc, va intervindre l'Aia, no el coneixes? I jo li dia, matemàticament, això que... jo no volia posar en dubte el que dia, però matemàticament això que dius és quasi impossible. Jo m'anava a l'estadística a fer l'índio. Vaig clavar el dit a la nafra perquè ese dia estava jo... Tenia el món girat. Com jo aquells programes que tenia nihilista. Això és, només tenia ganes que de escepticisme absolut, de que no podia trobar en res. I això no aporta, Ximo. Nosaltres estem així per a millorar el món. Per a que no s'acabe el que em dic que s'acabava tot, hem dit. S'acaba tot, que és meravellós. Hem quedat que és positiu. Sí, perquè anem a reconstruir. Exacte, és allò de que el món vell mor però encara no s'ha mort i el nou encara no ha nascut. El rei mort, rei posat. Tot això que ens està passant, això està bé. El rei posat és que va col·locat, és igual. El rei mort... Fentanil. El rei mort, fentanil. No, però el teu amic què va passar? No, res, ja està, no té més recorregut. Ja no sou amics? Sí, li vaig dir, no, està. Mira, estava esperant alguna cosa i m'ha vingut al cap. No sé com ho ha relacionat jo. Sí? Lo de fer el test de les pel·lícules. Com ho ha relacionat jo això? Fer test? El screen test. Abans d'estrenar una pel·lícula... Això que fan que agarren la gent i diuen el 23%... S'ha fet sempre qui té duros allà als Estats Units. Bueno, sí, clar. Quan parlem de pel·lícules, parlem de pel·lícules americanes. Sí, parlem de pel·lícules americanes. Sí, perquè parlàvem una... Mira, no, però sí que tu... on està la virtut, de vegades està el defecte. Jo he enviat la pel·lícula de vegades a gent per a que me diguera què n'opinava.
Això seria un screen test de nivell de d'anar per casa, quilòmetre de zero. quilòmetre zero. Sí, una lectura. Llegis-me Sí, això. no agarres una parella de 60 a 65, Clar, tres tens xiquets de 18 a 22, no sé què, no sé quant. No? L'escreen test s'ha fet sempre i ha canviat. Ara parla de l'escreen test. Venia a relacionar-ho pel que diem. A vegades, on està la virtut està el defecte. La democratització de fer que qualsevol avui en dia pugui donar la seva opinió, això és meravellós, perquè Sí. no vull tallar la llibertat d'expressió És a la ningú. democràcia absoluta. Abans diem... Espera, Ui, que bé que estem. espera, que estàs entrant en el cinisme. Abans anava un crític de cine que tinguera molt de... Abans, crític de cine. En la història n'hi ha moltíssims. Pomares. Pomares, Bollero quan era jove, Sí. i en Estats Units hi havia crítics que era, inclús una dona crítica a principis en els anys 30, que eren 10. Eixa persona dia que aquesta pel·lícula no val un duro i l'enfonava. I la fa, sí. O era molt bona i la pujava al cel. En una única persona tenia el poder perquè estaven en els mecanismes que permetien influenciar. Avui en dia aquests mecanismes s'han democratitzat. Tots podem agarrar i de vegades un tuit que no va a ningú lloc es fa viral, però no sé per quina raó. Això, òbviament, fa que tots els comentaris de bar que diem entren ahí i entonces crea un soroll... Baixa el nivell. Crea un soroll brutal i provoca que... Baixa el nivell... Que aquesta democratització de vegades es torna en contra seu i apareguen tots els que hem dit abans que van explicar-te com viure, com no sé què, no sé quantes. Bé, l'escreen test que anava a dir-te s'ha fet sempre des de l'inici en Estats Units, el que dius tu, diferents tipus de públic, es poses un passe i a veure com reaccionen. I després canvien pel·lícules, per això. Clar. Canvien muntatges i personatges. El que escoltava l'altre dia, que parlava el director Rodrigo Cortés, el que va fer Buried, el tio que estava enterrat. Que estava enterrat. En un actor, va fer una Jess pel·lícula. Franco? No, crec que era l'altre. Jess Franco. Ese que estàs pensant. Franco Battiato. Ese que Ximo està pensant, un home molt guapo. Sí. Molt guapo i molt conegut. Ja està. És la biografia d'ell. Sí. Bé, no estic cosificant-lo. La qüestió és que contava ell que els screen test han derivat ara, en les grans superproduccions, en una cosa un poc malaltissa. Fins al punt que ne fan molts i testen a molta gent, i aleshores... Igual l'ha vist 1 milió de persones la pel·lícula. Reaccionen amb molts matisos que potser no tindrien tant de valor, i això fa que vagin canviant, doncs canvien molt les coses. Els deuen gravar i tot. Ha pujat una cella, els rubios pugen cella, els morenos guinyen un ull. Què està passant? S'està enclavant mà la sala. És un poc el que estava dient. Quan tu portes a extrems coses que poden ajudar-te, jo crec que pervertís l'objectiu inicial. Si tu fas un screen test per a veure com funciona, ho escrius, tu estàs escrivint, li ho passes a algú i pot dir-te, algú que tingui criteri, este capítol jo el canviaria, o això ho posaria allà, o així li falta... Això és meravellós. Però en el moment que tu ho portes i estàs reaccionant a la mínima perquè ho analitzes tot, que avui s'analitza tot, aquesta sobreinformació pot fer variar el producte inicial, desvirtuar-lo, per a convertir això en algo que li agrada a un grup de gent determinat, que no va a ningú lloc, i el producte que original l'has desvirtuat tant que ja no té res a veure. Que no té error. I com no té error, se'n va. No aprofita per a res. Musiqueta de bon rotllo, Sí. No? Sí. Perquè recordem que tenim fer una recomanació ara i dir com anem a canviar el paradigma. És a dir, si mos se'n va tot... Això ho diràs tu, val? D'acord? No val, d'acord? D'acord, correcte. En 30 segons ho diré després. Sí. Bé. Què vols que recomanem? Recomanem el lleó. Som amants els dos d'això. M'ha vingut la idea de recomanar això, Ximo, perquè l'altre dia vaig veure un pintor pensa que havies anat al Garbí d'excursió. En una teulaeta d'aixes que té 3 teules, inclinar, i estava... Saps què vull dir? Tens la façana... Un pintor de... De pintor de broxa grossa. No sorolla, un pintor. De broxa grossa. Sí. De pinzell gros. Sí. Tens la façana, entonces hi ha una teulaeta de 3, penseu en 3 teules d'aixes còncaves, 3, que són així, doncs què serà això?
70 60, centímetres, 70, sí. i ahir n'hi havia dos i estava pintant sense ningú arnès, Sense cap mesura de seguretat. física no. Vull dir, no n'hi havia ningú, no n'hi havia res. Estava ell, el pinzell, Estava el Messies, espera, confiava en el Messies absolutament. i això no ho exagero, i pegant el sol allí, jo què sé, Que si te mereixes una miqueta... faria 30 graus, que és molt fàcil. I estava en una embastida. No, damunt havia així per la finestra, a mi cap, perquè ell així per la finestra estava pintant allí, com un campió. Diu, jo no és barat en la vida, no serà avui. I d'ahir m'ha vingut la recomanació que volia fer. És música de pintor. Does it feel different to be up there without a rope? It's obviously like much És higher diferent d'estar allà dalt sense La veu, corda. la veu, la veu. With a rope. People who know a little bit about climbing, they're like, oh, he's totally safe. Totally And then people safe. who really know exactly what he's doing are Diu, la gent es freaked pensa que out. això d'escalar és totalment safe, No, segur, no, no diu segur, no diu això de pintar. però Diu no escalar. sap de què està parlant. Este persona, no recordo el nom, és ara, podríem dir que la figura mundial en free solo, Sí, és com el Kilian Jornet de pujar parets. això és, sense corda, sense res, Sense res. les manetes, parets verticals, Free Solo és un documental sobre el gran capità, que això està en Califòrnia. Yellowstone, crec, no? I és, Yellowstone, sí, i és una paret vertical de d'un 1.000 quilòmetre, metres, sí, de 1.000 o metres, també, no? sí, un quilòmetre. D'un quilòmetre, és sí. que el quilòmetre és que un quilòmetre així, i... No sé quants peus són, això. Això són molts peus. Sí, 700 o 800 peus. Un peu són 33 Pues centímetres. 666 peus. 666 12. peus. Molt bé, doncs 600 i pico peus. Recomanem això pels peus. Exacte, perquè no posant peuet a peuet i el que arriba a dalt, clar, creua. No, Els peus em fan olor, tio. Tinc unes espardenyes, saps? però si puges al Gran Capitán, allí això et dona igual. Vull dir que l'olor allí se l'emporta el Què grizzly. passa? el Per què grizzly. recomanem... Bueno, ja ho han dit per què, per l'home este pintor. Clar, perquè ell se va Ell sentir està fent free solo i no ho sap. free solo. Li havia de fer un documental a Netflix a ell, A mi, perquè està en la broxa a 30 graus pintant ahí. i dius, De la mort, la probabilitat de que caigues... Per Diu, favor. I la probabilitat de que se m'aparega la Mare de Déu Clar, i me salve, esa és com l'altra. el miracle de Sant Vicent, del Micalet. Tu passes per allí Va pujar el xiquet una altra vegada cap perquè a era dalt. un poble, i encara que el conegues, jo... No li pegues un crit. Jo no, perquè, què? Ai, Clar, pum! jo no sé saludar-lo. Ja m'ha caigut tota la paret. Cuidao. Se sent? Sí, Se sent? Te vas trencar tot. Sí, se sent, jo sí. no sé M'ha dir-li enganxat un cable. ni bon dia, perquè el que dius tu, qualsevol esglai que l'home es puga pegar. Però una Bé, cosa, per què estem free recomanant solo. free solo? Per això, Segur? però jo què sé, perquè a mi em pareix brutal. No m'agraden les pel·lícules de por, però quan la vaig veure vaig estar acollonat tota la pel·lícula. Quina tensió. I això que saps que acabarà bé perquè... Perquè l'han editat jo i què no sé. diu en memòria de al principi. Sí, clar, si posa sí, sí. en memòria de, ja ho tindríem, no? Este escalador No, no. es prepara per a pujar el gran capità con dia Chimo, que és això que és la... La paret vertical més bèstia del món, no? Diuen? I la perquè puja està als Estats sense Units. cordes. Bueno, Sense clar, cordes. primer fa tot l'entrenament en cordes per a veure Ditets i per on va. peu, i un dia ho va intenta caent, i baixa, va caent. Sí. I Un dia ho intenta sense cordes i arriba a un punt i diu no. no, avui no és No- el no dia, em bec. diràs que hi ha ventolera. I la nòvia, el patiment de la nòvia, que sempre ha d'haver un personatge que pateix, Sí, no? sí, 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 Perquè, l'antagonista és, no? l'antagonista de dir, se n'ha anat a les 5 del matí i crec que se n'ha anat a pujar-lo. Serà l'últim hack que li És dona, serà l'últim l'últim abraç. dia que el veig, exacte. Però clar, ell va pujar, comença de nit a pujar en un Sí, foc. com els 4 o les 5 del matí, no? I la qüestió que jo pensava, ara intentant parlar seriosament encara que siga 30 segons, la qual cosa no és una cosa que m'agrada massa fer, però vaig intentar-ho. Tarda vora 4 hores, crec, en pujar al final. Que mil- no 1.000 és metres. molt, va pujar un No, és quilòmetre. ningú, no estem dient molt res, podeu veure el documental igual, perquè Sí, a veure, acaba pujant, això, però dona igual, patixes igual. Sí, 4 hores, Ximo, sabent que si el falla un ditet, una falange, un suport, el peu, ditet xicotet, no es pot el dit en el badall que tocava. exacte, la pedreta fa res, i Ja aquest està. dia s'esgarra, que Ja les està. pedres I estan s'esgarren. gravant-lo al costat, perquè la primera vegada que puja... Hi ha un amic que està gravant-lo tota l'estona. Bueno, té diverses càmeres, Sí, no està preparat. però ell un per a- amic puja amb ell en Sí. un moment donat, no? I va A gravant-lo més, paral·lelament. Tenen allí de tot. Però clar, la primera vegada que puja el ser conscient que estan gravant-lo, perquè jo sempre ho he fet sols, Sí. que això és l'altre, el ser conscient, el pseudoesdeveniment, és alguna cosa que està passant perquè estan gravant-me, fa que ell com a que ratlla un poc i diga no sé si estic... I això que ja portàvem fent documental. Formarà part de la Ell trama ho o necessita no. fer a soles, Formarà part de la finalment. trama o no, al final es concentra. Sí. Però 4 hores concentrat em pareix I, de lo més bèstia que pugui i imaginar-me sobretot jo. les decisions a Perquè- 820 metres. Bé, te poso un exemple. O sigui, no la decisió a 120 metres, que dius, bueno, no, a 800 metres
no te queda res, però són 200 metres molt bèstia. I si baixa, o sea, no pots tirar res. Vinga, va per mi! No pots tirar... Clar, pots demanar un helicòpter o algo que també apropar-se ahí serà xungo, o que te tiren una corda, com aquella de Chanquete a Pancho, no? Però, Pancho i Javi. N'hi ha moment que està pujant... El primer frisolo de la televisió espanyola va ser eixe, no? Javi i Pancho i Chanquete amarrat ahí tota la corda al voltant, i tots, Julia i tots allà estirant. Això va ser èpic, Acaba recomanant Verano Azul. Mira què te dic. El primer free solo va ser eixe, però això va ser després. No va ser eixe capítol. Eixe capítol a Javi el salven, Javi és de ciutat, Pancho és de poble, i ell sap pujar i baixar, perquè tota la vida les hores com ha acabat? Allí en Estepona s'han pescat acordats. Com has acabat? Jo què sé, si no sé com he començat, com he de saber com acabar. Esa és la manera en la que canviarem el paradigma, tornant a veure Verano Azul amb ulls blaus. Que no és blau, és azul. Això és la nostra. Tornar a veure Verano Azul amb ulls nets. I mireu Free Solo, que arriba a mitad de paret, el tio fa així, i encara li falta la meitat per pujar. I després me compareu, Free Solo en Chanquete. A voi qui guanya? Jo no ho tinc tan clar. Jo vaig a fer Free Solo. Ala. Vaig a fer Free Solo, jo. Jo vaig a fer Chanquete.